Sóc una màquina, menjo partícules, tinc moltes ànimes, surto en pel·lícules, carburo amb llàgrimes. Sóc una màquina, menjo partícules, tinc moltes ànimes, surto en pel·lícules, carburo amb llàgrimes. Sóc una màquina, bec la penúltima, em poso en òrbita, m'hi poso música i em faig la crònica. Sóc una màquina que amb una làmpara desperto anècdotes perquè se sàpiguen d'època en època. Sóc una màquina, remullo pólvora, despullo el cràpula, agafo la gòndola i em faig escàpula. Sóc una màquina, burlo la cèl·lula, refuto elèctrica, seguint libèl·lules d'ala sompèctica. Sóc una màquina, curo les víctimes de la paràlisi, de les pors íntimes, de l'autoanàlisi. Sóc una màquina, moc les quadrícules, moc els quilòmetres, moc les mandíbules, calmo les còleres. Sóc una màquina, domino el dòmino i les metàfores i munto números amb dones bàrbares. Sóc una màquina que no té càmera ni va amb telèfono, però du un dispara-me i un bon desfrena-m'ho. Sóc una màquina, la rosa trèmula, erràtica i mústiga de glòria incèrtula, me la rebúfiga. Sóc una màquina física i mímica. Sóc de ceràmica d'aquella mítica. Vaig sense mànigues.